Hola, nosaltres som el grup 2, compost per l'Eudald, la Paula, la Clàudia i jo, el Marc. I en aquest vídeo us ensenyarem a fer pas a pas un experiment molt interessant, curiós i divertit, un llum de lava. Per realitzar aquest experiment necessitarem els següents productes i materials: una aigua, bicarbonat, oli vegetal, colorant líquid i un pot de vidre. Per fer el llum de lava i que ens surti perfecte, haurem de seguir uns quants passos. Primer de tot, agafarem el pot i l'omplirem una mica més de la meitat, uns 2/3 aproximadament, amb l'oli vegetal. Pot ser tant d'oliva com de girassol. A continuació afegirem aigua fins a omplir el pot, amb compte de que no sobresurti. Després afegirem unes 6 gotes de colorant líquid i esperarem fins que baixin al fons del pot. Seguidament, barrejarem bé l'aigua amb el colorant per tal de que s'integrin completament. Una vegada ho tinguem llest, afegirem una cullerada gran de bicarbonat. Si no fa efecte, no haurem d'afegir més. Com es pot observar, les bombolles pugen cap a dalt, tot i que algunes no es veuen bé, ja que ha pujat l'aigua però no el colorant. Ja tindrem el nostre llum de lava. Com es pot observar, quan afegim el bicarbonat es creen unes bombolles. Això és una reacció química i passa perquè el bicarbonat entra en contacte amb l'aigua i es forma diòxid de carboni. I com que el gas és menys dens que l'aigua, l'oli puja cap a dalt. Al barrejar l'aigua i l'oli, l'aigua s'enfonsa fins al fons i l'oli puja a la part de dalt. Això es deu al fet que l'aigua és més densa que l'oli. L'oli està fet per molècules no polars, en canvi, l'aigua està fet per molècules polars. Això vol dir que aquests dos líquids són totalment diferents. Per tant, són líquids immiscibles. Ha arribat l'hora d'acomiadar-nos. Esperem que us hagi encantat el nostre llum de lava. Fins a la pròxima!